Per què heu vingut avui a la manifestació? Bueno, doncs volem manifestar que estem totalment en contra de la guerra i qualsevol tipus d'amenaça contra el poble. Yo soy de origen ucraniano, soy de Kiev. Es una tragedia para Europa porque está pasando a 2 horas de vuelo de aquí. O sea, puede en cualquier momento venir acá y tocar a todos nosotros. Sou russos que viviu a Catalunya. I com esteu vivint tot aquest drama? Doncs molt malament. Ens sembla tot això que el passa horrible. Som russos, però és una guerra de Putin, realment, no és una guerra de russos. Els russos estem contra aquesta guerra. Fa uns dies vas començar una vegada fam. Quants en portes? Des del dissabte, crec que és el 5è dia avui ja. Una de les meves cosines acaba d'arribar a Polònia, per exemple, després de 60 hores, amb els 2 nanos que té. El seu marit s'ha apuntat a defensa territorial allà. ¿De dónde es tu mujer? De Ucrania, y hace 2 semanas que no sé nada de ella ni de su familia. He intentado ir por carretera y ayer estuve durante 18 horas en carretera y no sé nada. Tens familiars i amics? Sí, mi mamá está en Kiev, está pues viviendo entre su piso y un refugio. ¿Tú eres rusa, ucraniana? Soy rusa, hay mucha propaganda y yo creo que ahora tenemos que pelear la propaganda para abrir los ojos a la gente que tiene una imagen completamente diferente de esta situación. Crec que és una aberració el que està passant, primer com a persona, després com a personal sanitària que sóc i després com a mare. I quan tu veus aquestes imatges com a mare que ets, aquestes dones fugint amb els seus fills? Ploro. Vam estar parlant l'altre dia, els meus amics i jo, i tenia moltes ganes de plorar, tenia molta por. Com hem de reaccionar davant del que està passant? Bé, jo crec que la millor reacció és dir no a la guerra, però per ambos costats. Perquè si estàs financiant, per una altra banda, a la gent, diguem, a un govern que és pro-OTAN i tal, tampoc estàs arreglant el problema que hi ha de fons en la situació. Si no vamos a bloquear las cuentas de los oligarcas, de los políticos, esto nunca va a parar y esto va a atacar a nosotros todos. Estem tots en perill ara mateix? Jo crec que sí, una mica, perquè no sabem aquest home quina reacció pot tenir quan es trobi acorralat i vegi que no està guanyant, perquè no està guanyant. Jo crec que aquí el que guanya, torna a guanyar, és el que fabrica les armes i tal, perquè ara la Unió Europea ara vendrà armes. O sigui que al final està guanyant el de sempre. Els enviem armes contra una potència nuclear. Què faran aquesta pobra gent? Això vol dir a l'altre món que sense armes nuclears no estàs protegit, que qualsevol amb armes nuclears pot fer el que li doni la gana. Estem davant del principi de la Tercera Guerra Mundial? Home, jo espero que no. Espero que no. Totes les capitals d'Europa, de la Unió Europea i de tots els països que estan a la OTAN, segur, que tenen missils russos apuntant-nos allà. Nosotros tenemos que unirnos para que no comience la Tercera Guerra Mundial, porque nadie quiere esto. Que obren els ulls, que facin alguna cosa. Las madres rusas tienen que oír esto. Están muriendo vuestros hijos. Son ya unos 6.000 personas que han muerto en Ucrania. ¿Hasta dónde tenemos que llegar? Si no lluitem en una dictadura amb repressió, ja n'hi haurien més morts dels que n'hi ha ara mateix lluitant. I fins on esteu disposats a lluitar? No tenim una altra solució, o sigui, això és una victòria o la mort.